Us parlem des de la cooperativa d'Ulldemolins. L'any 54 un grup de socis se va ajuntar per crear aquesta cooperativa i a partir de l'any 96 constituïssin com la primera cooperativa a nivell de Catalunya que produïa oli en producció ecològica. La nostra cooperativa va continuar amb la producció integrada i la producció convencional, que venia a ser la manera de fer que s'havia assolit en aquell moment. Ara estem situats en una finca que està a 700 i escaig metres sobre el nivell del mar. Això també dona característiques diferents en el sentit de que tarda a arribar a la floració i a la maturació, etc. Normalment són olis que poden ser una mica més amargs, una mica més piquents. Aprofiteu, quan visiteu Ulldemolins, la Vall del Silenci, per degustar els nostres olis, que segur que us agradaran i seran de la vostra satisfacció.